com no tinc temps, doncs anem a aprofitar que els xiquets estan en el col·le per reballar una altra cançó. A veure si vos agrada. Bueno, anem allà. Ja estan discutint, passe per mig i el cap baix, pegat al pit, ni m'han vist, esperant que vingués a per mi. Ara ho entenc, vivències dures, sentiments reprimits. Passant l'estiu a la caseta, vibres que porten a eixa època, emosars i tes que arreglen i desfan el món. A la terrassa hi ha els gos, la família es fer-se, València en son cor. Es van conèixer, el destí es va reunir, jo en tenia 7, tu en tenies 8, em ballaves, em cantaves, sempre tan units. Pareixes feliç, pareixes feliç. Venies a buscar-me, Maria, al deseneixir, clar que sí. Converses que tornen a la memòria quan estic allí, passant l'estiu a la caseta, vibres que porten a eixa època, emosars i tes que arreglen i desfan el món. A la terrassa hi ha els gos, la família és fer-se, València en son cor. Adolescència, pitjor enemic, tu vas canviar no per a mi. Sabia que ocultaves algo sense haver-me-ho dit. Tranquil, amic, no tens que fingir, no tens que fugir, no amagues res, deixa lliure el teu espírit. Sona el telèfon, qui és? Què ha passat? Ja no està, ja no estàs. És un malson o és la realitat? 21 tenies, quan te'n vas anar, el cor trencat, el cervell ratllat, ràbia per no haver estat, no donar-me comptes de la lluita que lluitaves amb resiliència. 21 tenies, quan vas partir, no sé com pensar, quin era el motiu, no sé què sentir, t'he fallat, es quedarà amb mi. Ja no n'hi ha baix, ja no és tan il·luminante del sol el seu raig. No m'explique què passava pel teu cap, què el va passar pel cap. Mire fotos, aniversaris moderns, desplaes llargues, nits mirant al cel, una pluja d'estels, ressonen risses, se m'erissa el pèl.